Hola, bon dia a tots i a totes. Avui és 17 de l'1 de 2021 i a la Comunitat Valenciana fa un dia solejat. A Castelló tenim un dia solejat amb 19 graus màxim i 4 mínim. A València també un dia solejat amb 20 de màxim i 5 de mínim. I a Alicant 18 graus màxim i 5 mínim, també solejat. Hola, hoy estamos en el canal 6. Hoy os voy a decir el tiempo que hace en la torre, muy cerca de Valencia. Sorprendente que esté nevando. Estamos a menos 3 grados. Es una cosa muy sorprendente. Aquí estoy y hace mucho frío. Cuidado por las carreteras, poneros cadenas. I això ha sigut tot. Moltes gràcies a tots. Això és el canal 6.